i d'altres objectius que fan referència també en un sistema obert, és a dir, en un sistema que faciliti, que millori en la capacitat d'elecció de centre per part de pares i mares, que faciliti, que faci els drets de les persones en quant a seleccionar la primera llengua d'ensenyament i estar d'acord amb allò que pensen a nivell de famílies, quina és la primera llengua que convenen introduir de les dues llengües vehiculars, a part de que s'aposta, lògicament, serà ampliar la capacitat que té aquesta comunitat autònoma d'introduir una llengua estrangera que majoritàriament avui en dia és l'anglesa. És a dir, amb això se fa feina, se tenen projectes de col·laboració, bàsicament en formació de professorat, bàsicament inclús en possibilitar a alumnes que a part d'una formació més àmplia en anglès puguin tenir estades a l'estranger,